Hola, magnífics i magnífiques. Seguim amb la multiplicació. Això sembla que es va complicant. Anem a veure. Primer, igual, hem d'identificar l'operació P per Q, llavors identificar els polinomis. Aquí tenim P i aquí tenim Q. Llavors, la multiplicació igual que primària. 5x al cub menys 2x al quadrat menys 1. Aquí realment no fa falta deixar espais a l'enunciat, després sí. I per 6x menys 3. Això serà una multiplicació. Us vaig a fer dues multiplicacions. Per què? Perquè tenim el menys 3 i després tenim el 6x. Vaig a fer primer el menys 3. Què hem de fer? Aquest nombre l'hem de multiplicar per tot el que hi ha. Igual que primària, que multiplicàvem el primer nombre per tots els números i el segon nombre per tots, doncs el mateix. Llavors, menys 3 per menys 1. Cuidado, menys per menys, més. Doncs més. Després, 3 per 1, 3. Bien. Ara anem a fer menys 3 per menys 2x al quadrat, perdó. Llavors, menys per menys. Més, però què quedarà? X al quadrat, no? Perquè no està multiplicat per cap x. Per tant, aquest el posaré aquí, deixaré l'espai de la x, val? És molt important. Això sembla que és fàcil, però a vegades costa, no? Deixar aquest espai. Jo sé que acabarà en x al quadrat. Per què? Perquè no multiplico cap x per x al quadrat. I llavors ara els números, menys per menys, més, i 2 per 3, 6. Per tant, 6 més 6x al quadrat. Cuidado, això és un altre error típic. Us deixeu aquests símbols, els heu de posar sempre més o menys. I després per aquest quedarà x al cub i el posaré aquí. I ara els símbols i números, menys per més, menys 3 per 5, 15. Menys 15 al cub. D'aquest ja he acabat. Ara vaig a fer el 6x. 6x per menys 1, què quedarà? X, per tant el posaré aquí. Recordeu que es feia una altra línia. Doncs aquí perquè hi ha l'espai. Quedarà x i ara 6 per menys 1, menys 6. Anem a fer aquest per aquest. Què quedarà? X per x al quadrat. Això és una multiplicació de potència. Si s'està multiplicant, els exponents es sumen. 1 més 2, 3. Per tant, quedarà aquí, sota de l'x al cub. X al cub. Repeteixo, x per x a la 2 es sumen els exponents. 2 més 1. I ara els números. 6 per 2, 12 menys 12. Menys 12x al cub. I ara anem a fer l'última. 6x per 5x a la 3. Es multipliquen, per tant es sumen els exponents. Tenim 3 i 1 són 4. Per tant, x a la 4. Això quedarà aquí. I ara els números. 6 per 5, 30. 30. I ara fem la ratlla, no és que hàgim acabat, és que ara tenim la suma típica de quan feies les multiplicacions. I directament anem sumant per columnes, perquè són els que tenen la mateixa part literal. Són monomis que tenen la mateixa part literal. Llavors, més 3, doncs més 3, menys 6x, menys 6x, més 6x al quadrat, i aquest ja sí que queda menys, i tenim 15 i 12 són 27x al cub i 30x a la quarta. I això sí que és el polinomi resultant d'aquesta supermultiplicació. Espero que us hagi quedat clar. Qualsevol dubte, ens veiem a classe. Adeu!